Total Festune è un'operazione già anziana e forse importante per la regione Occitania, perché pensi che sia a 15 anni un anno da quel festival. È bello mai qu'un festival. L'idée de départ, d'où le terme des festunes, c'est-à-dire le concept des fêtes totales. Donc c'est des festejar à masse toute la population de la région, la fierté et le plaisir de partager la langue et culture d'Occitanie Pyrénées-Méditerranée, c'est-à-dire l'Occità et le catalan. Donc las nouvelles aqui causos per aquel nouvel Total Festium 2022. Hi havia voluntat un peu de canviar, de treballar mai que mai amb les escoles aquí, mas també amb les associacions locals, és a dir que el portaire de projecte deu fer atenció aquí a treballar en partenariat amb totes les associacions, mas també encoratjam aquí els portaires a treballar amb d'altres portaires de projectes sur tota la regió Occitània, aquí per fer lligam entre els departaments. L'appel a projecte è sortit ja 3 setmanes aquí, los portaires han cap al 15 de novembre per rispondre. Après, hi haurà donc els responsos oficials cap als projectes a la debut del mes de gener o a la fin del mes de desembre. A la vez hi ha 80 aquí portaires de projecte que són seleccionats, fent atenció particularment a ce que Total Festium s'ha implantat dins cada departament i sur tota la regió. Vraiment que Total Festium nous serveix aquí verdaderament de reunion aquí per les llengües i les cultures catalanes i també occitanes. Alors già cal dire che su aquelles années passate complicate per il mondo associativo, il mondo artistico e il mondo culturale, la regione decidit di mantenere la totalità del sostegno al portaire dei progetti, a me l'engagement del portaire dei progetti di pagare gli intervenenti artistici. Era importante, a me se le manifestazioni ne sono pas mes en œuvre normalement ou mes en œuvre pas briques, pas jazz, donc di mantenere un sostegno al mondo artistico Occità e català. Alors 2022 esperem tutti che sarà la grande riapertura della cultura in un ambiente appassionato, festivo, perché Total Festium è avant tout des partages et des convivences.